És molt important en tots els nivells. El primer, com a promoció del nostre esport, és superimportant. També a nivell de tenir treball i contacte amb els clubs, es fa una cohesió que és brutal perquè després els nens i nenes que juguen es coneixen quan juguen amb els seus clubs i d'un any cap a un altre. Hi ha molts participants que l'any següent no són convocats i venen igualment a participar o a gaudir d'aquest event. I per suposar també per fer promoció dels àrbitres, que hi ha àrbitres que a la fase prèvia, el primer dia, són àrbitres que surten de l'escola de promoció i fan els arbitratges, els seleccionadors catalans que estan aquí també per poder veure molts més jugadors i jugadores de cara a preparar també les convocatòries de les seleccions catalanes. O sigui, és important a tots els nivells. Avui, per exemple, hem vist com hi ha equips que han celebrat perquè queden en tercera posició com si haguessin quedat campions. És a dir, és una trobada, tothom s'ho passa bé, tothom disfruta, també tothom vol guanyar, és lògic, però és aquell guanyar que va sumat a l'esportivitat. No és un guanyar per quedar campions de res, és per dir, som els que hem quedat primers d'entre tots nosaltres. Nos han escogido durante dos o tres entrenos. 2 o 3 entrenos y hemos jugado un partido contra Baix Llobregat y ganamos 3-2 y después hemos llegado hasta aquí. Hemos llegado hasta aquí y ganamos. Y hemos ganado el torneo. Aquí hemos jugado 4 partidos. Ha sido maravilloso, hemos disfrutado mucho y al final hemos conseguido lo que queríamos, que es ganar. Sí, vam coincidir en el primer entreno, llavors ja ens vam començar a parlar i ja fins ara, tots els diumenges, com ens veiem, vam fer una amistat. Primer vam fer una fase de grups, que vam jugar 2 partits, llavors avui hem jugat la semifinal i com la vam guanyar hem anat a la final. Sents contenta i orgullosa pels teus companys i companyes i, no sé, un orgull.